El rescat d'en Luca. Desperta, Nil, que ja és de dia. Encara no, tinc molta son. Va, Nil, que hem d'anar a jugar. Però tinc son. Un ratet més. Aixeca, Nil. Vale, anem. Anem a buscar els nostres amics. Sí, anem a buscar-los. Jo sóc Pepitosaurio i m'agrada menjar moltes fulles verdes. Jo sóc en Rexy. Sóc un tiranosaurio Rex i sempre tinc molta gana. Jo sóc Steggy. M'agrada molt jugar amb els meus amics i menjar fulles tendres. Jo sóc Velo. M'agrada molt córrer. Sóc el més ràpid. Jo sóc en Luca i m'agrada molt menjar flors. Hola, Max. Hola, Nil. Us estàvem esperant. Anem a jugar. Ara que ja hi som tots, anem a banyar-nos al riu. Tinc molta gana. Vull menjar alguna cosa. Gent, anem a buscar fruites de l'arbre, que estan molt bons. Mira, ajuda'm, no arribo a agafar-les. Una sobre mi. Jo també vull menjar pomes. Deixeu-me unes quantes. Jo les faré caure de l'arbre amb cop. Socorro, auxili! ¡Socorro, auxili! ¡No sé nadar! ¡No sé nadar! ¡Socorro, auxili! ¡No sé nadar! ¡Socorro, auxili! ¡No sé nadar! Luca ha caigut tot a l'aigua. L'hem d'ajudar. Tinc una idea. Entre tots el podrem salvar. Som-hi! Hem de fer que caigui al riu. Socorro, auxili! Gràcies, m'heu salvat. Aquesta vegada ha sortit tot bé, i estem tots sans i estalvis. Adéu, amics! Us esperem per viure més aventures al món dels dinosaures.